El govern modificarà el decret d'accessos per endurir les sancions dels infractors. L'executiu vol convidar l'Institut Balear de la Dona a la taula de diàleg per canviar-lo, després que aquesta temporada s'hagin denunciat al Manco 3 agressions sexuals en grup comeses per turistes a diferents hotels. El conseller de Turisme, Cultura i Esports, Jaume Bausà, les condemna però evita parlar d'un problema vinculat al model turístic. De fet, l'executiu treballa en una nova llei turística que, de la mà del decret d'accessos, cerca la sostenibilitat. Tenim molt present els recursos naturals que tenim, que som una illa, és a dir, tot això se li ha de tenir especial apreci, és a dir, aquesta destinació en lo que és per seu encant. El govern vol augmentar la qualitat mantenint les xifres rècord d'aquesta temporada. Només faltaria, no fos una bona notícia que hi ha milions i milions de persones que volen visitar aquesta terra. I jo crec que és d'agrair que la gent vulgui venir en aquesta terra. Tenim una terra meravellosa. Estic molt satisfet que les xifres turístiques siguin bones. Ja no me n'alegro que perdiguem un turista. No me n'avui alegrar que perdiguem un turista. L'executiu obre la porta a l'arribada de creuers en temporada baixa a partir del 2025. Bauzà evita parlar de saturació turística. No ni de limitar ni de créixer, sinó d'ordenar. És ordenar, no és ni creixement desmesurat, ni contaminació descontrolada. No, és dir, afugint d'aquest debat absolutament. Però reconeix la saturació puntual en temporada alta. La famosa saturació se dona segons quins moments, quines setmanes de la temporada de juliol a d'agost, i crec que no se dona en altres mesos. Jo crec que també defugiria un poc d'aquest discurs de tot està massificat. El govern obrirà noves convocatòries d'ajudes de fons europeus per allits de lavables als hotels i estudia la manera d'agilitzar els tràmits per no perdre els diners.